La dieta l'heu d'iniciar 3 dies abans de l'exploració, com heu pogut veure. És molt important per no tenir residus en el còlon i perquè l'exploració sigui òptima per al diagnòstic. Tres dies abans no podeu menjar verdures, ensalada amb hortalisses, llegums, arròs integral, fruita sencera o en suc, pa, pastes i galetes integrals, llavors i fruites seques. Tampoc no podeu menjar ni beure lactis, ni productes rics en greixos ni begudes amb gas. Durant aquests 3 dies podeu menjar carn, peix, aus i ous sempre que no siguin fregits. Aquests productes bullits o cuinats a la planxa amb una cullerada de postre d'oli sempre. També podeu menjar brous filtrats i desgreixats, arròs i pastes no integrals, patata bullida, galetes sense fibra, pa torrat blanc, sucs filtrats, begudes sense gas, cafè sol, te o infusions. Al matí, prepari el material necessari: aigua, un mesurador de líquid i el producte. Llegeixi les instruccions de quanta aigua ha de dissoldre exactament el contingut del sobre, perquè varia en funció del producte que ens serveixen des de farmàcia en aquest moment. Uns es dissolen en 500 ml d'aigua i d'altres en diferents quantitats. Quan comenci a beure el preparat, assegureu-vos de tenir la veu a prop perquè té un efecte laxant. Per aquest motiu tindreu diarrea i haureu d'anar amb freqüència al bany.